Em pensava que el rei apreciava més el duc d'Albany que no pas el de Cornwall. Això creiem nosaltres, també. Aquell no és el vostre fill, senyor. La seva criança ha estat a càrrec meu, sí. I haver de reconèixer-ho m'ha fet rumoritzar tan sovint que hores d'ara ja tinc la pell cremada. No puc concebre com... Doncs la mare d'aquest jove sí que va poder. I de resultes d'això se li va arrodonir la panxa. I s'ha de dir que va tenir un fill al bressol abans que un marit a l'alcova. I ensumeu una falta? No puc pas desitjar que la falta no s'hagués comès. Si allò que em va sortir és de tan bon peu. Però tinc un altre fill, legítim, i aproximadament un any més gran que aquest, que en canvi no em mereix pas més estimació. Aquest poca vergonya va arribar d'estranquis en aquest món abans que l'anéssim a buscar. Però la seva mare era una bellesa. Fabricar-lo va ser molt divertit. Edmund, coneixes aquest noble cavaller? No, senyor. És el comte d'aquell. Ara endavant recorda'l com el meu honorable amic. Tot el vostre servei, senyoria. He d'estimar-te i et vull conèixer més bé. M'esforçaré per mereixer-ho, senyor. Ha estat fora 9 anys. I ara tornarà a marxar. Aquí tenim el rei. Roster, vés a atendre el senyor de França. Sí, majestat. Escolteu, mentrestant, els nostres plans més ben guardats. El mapa. Sapigueu que hem dividit en 3 el nostre regne. Amb el ferm determini que la nostra bellesa es descarregui de deures i neguits. Tot conferint-los a unes forces més joves, mentre fem el camí de la mort més alleujats. Gent de nostra de Cornwall i gent de Darwin, no menys apreciat. Volem ara i aquí proclamar el dot de cadascuna de les nostres filles, perquè així evitarem futurs conflictes. Digueu-me, doncs, filles meves, quina de totes 3 m'estima més? I així el nostre llegat més generós es podrà fer extensiu, fins on natura i mèrits rivalitzin amb més força. Connery, filla gran, parla primer. Senyor, us estimo més del que en paraules es pugui confegir. Em sou més valuós que la vista, l'espai, la llibertat, que tot el que té un preu. No pas menys que una vida plena de gràcia, salut, bellesa, honor, més enllà del que mai hagi donat un fill o hagi percebut un pare. El meu amor fa que l'alè i la parla semblin pobres al costat de la seva magnitud. Què podrà fer Cordelia? Estimar i callar. D'aquesta ratlla fins a aquesta, de tot aquest terreny de boscos ombrejats, de planures obertes, de rius platòrics i parades sense límit, t'ennomeno, senyora, que els descendents del duc d'Albany i teus en siguin amos a perpetuïtat. Sentim ara el que diu la nostra filla Regna, la segona, l'esposa del duc de Cornwall. Parla. Senyor, sóc feta del mateix metall que la meva germana i em valoro igual. Acaba d'expressar el que sento jo, però s'ha quedat curta. Jo em declaro contrària a qualsevol altre motiu de joia que complagui els sentits més afinats. I res, res em fa feliç si no és l'amor del meu pare i senyor. Pobra Cordelia, doncs. Però no, perquè sé que el meu cor és molt més fort que no pas la meva llengua. Que tu i els teus hereus sigueu amos per sempre d'aquest ampli terç del meu reialme. No pas menys espaiós, valuós i plaent que el que he llegat a Connery. I ara, germà nostre, per bé que l'última i la més petita, que veus com desitja el teu jove amor del rei de França, què pots dir per endur-te'n un terç més opulent que les teves germanes? Parla. No res, senyor. No res? No res. Del no res no surt res. Torna a parlar. Per més que em dolgui, no puc fer que em pugi el cor fins a la boca. Estimo a vostra majestat d'acord amb el meu deure. No pas més. Ni menys. Cordelia, mira d'esvarar una mica el que dius, que t'hi jugues la fortuna. Bon senyor, vos m'heu donat la vida, m'heu criat, m'heu estimat. Jo us ho pago com és de rigor, amb obediència, amor i el més profund respecte. Com és que si les meves germanes diuen que us estimen a vos únicament, tenen marit? Quan em casi, jo espero que el senyor, l'home del qual rebrà el meu dot, s'endugui també la meitat del meu amor, dels meus deures i de les meves atencions. Jo mai no em casaré com les meves germanes per estimar-vos exclusivament a vos. És el teu cor qui parla? Sí, senyor. Tan jove i tan insensible. Tan jove i tan sincera, pare. Molt bé! Doncs la sinceritat haurà de ser el teu dot a partir d'ara. Per la serrada resplendor del sol, pels ritus d'ètica i per la nit,
per la influència dels planetes que ens otorguen i ens prenen l'existència. Renego ara mateix de tot deure patern i parentiu de sang, i sempre més, per l'acord i per mi. Seràs una desconeguda. Majestat! Silenci, aquell! Jo fet que entrevís el dragó i el seu furor. Jo l'estimava com ningú i confiava de trobar el repòs en la seva tendresa. Lluny de la meva vista, la pau que trobaré a la tomba no és més certa que la mort que el seu pare li retira. Crideu el rei de França. Què, no es mou ningú? Corbo i Arri, tomeu un tercer dot el de les meves dues filles i sigui l'orgull, segons ella franquesa, que hi trobi un marit. Jo exego tot el meu poder per eminència i atributs reials. Cada mes, reservant-me un centenar de cavallers que mantindreu vosaltres, m'allotjaré per torns a casa de l'un o de l'altre. Només conservaré el nom i tots els títols de la reialesa. Control, rendes i drets d'execució de la resta seran, estimats fills, tots vostres. Noble Liar, a qui sempre he honorat com el meu rei, estimat com un pare, obeït com el meu amo, com el meu protector, en qui penso en la pregària. L'arc i la fletxa són tensats, qui vols? No! Dispareu! Encara que la punta envaeixi el meu cor. Ken perdrà les maneres, si Lier perd el seny. Que pretén fer? Tu creus que el deure li fa por parlar quan el poder claudica davant de la falac? L'honor no sap fer embuts quan el centre cedeix a la follia. Canvia el teu judici i a la llum d'un criteri més serè. Controla aquest impuls abominable. Puc avalar amb la vida la meva convicció que la filla més jove no és la que menys t'estima. I si els mots són opacs, és molt sovint perquè no surten d'un cor buit. Ken, per la teva vida no parlis més. La meva vida no ha estat mai per mi més que un pou per moure'l contra els teus enemics. I no tinc por de perdre-la si es mou per protegir-te. Lluny de la meva vista. Hauries d'afinar la més de vista, Diana. Deixa'm ser la Diana dels teus ulls. Et juro per Apolo. Si jures per Apolo, majestat, invoques els teus déus en va. Ja, mata el teu metge i que la infecta malaltia cobri els honoraris. Revoca el teu vestí, o si no, mentre la meva gorja pugui emetre un sojo retrogre, que fos molt fet! Escolta'm bé, traïdor, escolta'm pel teu vot de lleialtat. Et concedim 5 dies perquè reuneixis defenses contra les hostilitats del món. I el 6è, donaràs la teva detestable esquena al nostre regne. Si el dia que fa 10 el teu cos desterrat encara es troba dins dels nostres dominis, moriràs a l'instant. Fora per Júpiter! Això és irrevocable! Adéu, monarca. Si és així com vols mostrar-te, la llibertat és fora. L'exili és aquí dins. Que t'aixiplugui la bondat dels déus, Cordèlia. Tu que penses i dius les coses pel seu nom i que els vostres discursos s'avinguin amb les obres i donin el bon fruit les paraules d'amor. Així doncs, prínceps, què us diu adéu a tots? I amullarà la seva vida a un nou país. Majestat, el rei de França. Pel que fa vos, gran rei, no voldria tenir el fet que us posseixo unir-vos a l'objecte del meu odi. Per tant, us prego que encareu el vostre mort en una direcció més digna, que no pati la d'una infeliç, que la natura i tot s'avergonyeix de reconèixer. És molt estrany que aquella que fins ara preferíeu per damunt de tothom, en un instant hagi pogut cometre tal monstruositat que l'hagi deixat nua de tot això. Molt antinatural ha d'haver estat aquesta ofensa, per ser tan monstruosa, i per deteriorar fins a aquest punt l'efecte que abans li proclamàveu. Prego un cop més a vostra majestat, que si tot ve del fet que em manca l'art puntuós i xerraire de dir allò que no penso, perquè allò que em proposo faig abans de parlar. Deu saber que no és cap impuresa, cap acte criminal, ni deshonest, ni sòrdid, ni cap pas deshonrós allò que m'ha privat del vostre afecte i del vostre favor, sinó la falta, gràcies a la qual sóc més rica, d'un ull sempre sol·lícit i d'una llengua que m'alegro de no tenir, per molt que això m'hagi fet perdre la vostra estimació. Valdria més que no haguessis nascut, si no ets capaç de fer-me més content. És això i prou? Una tendència natural a guardar-se sovint, de revelar les seves intencions. Vella Cordèlia, ara i aquí jo et prenc, amb les teves virtuts. Si és legítim que prengui el cas tan rebutjat. La teva filla sense dot rei, el destí ha volgut que sigui reina nostra del que és nostre,
i de la nostra vella França. Digue'ls adéu, Cordèlia, per malvada que siguis. Si perds aquest país és per guanyar-ne un de millor. Te la pots quedar, França, és ben teua! Fina nostra no serà mai més! Ni mai més tornem a veure la seva cara! Vés-te'n! Vés-te'n per tant, si és la nostra gràcia, amor i benedicció! Digues adéu a les teves germanes. Joies del nostre pare. Amb ulls negats, Cordèlia us deixa. Sé prou bé el que sou, però com a germana em resisteixo a dir els vostres defectes pel seu nom. Tracteu bé el nostre pare. L'encomano a la tendresa, que segons vosaltres us inspira. Per bé que com hi ha bons, si encara conservés el seu favor, el deixaria al càrrec d'unes altres mans. Adéu-siau. No ens has de dir quins són els nostres deures. Tu, procura fer content el teu senyor, que s'ha prestat a rebre't amb un dot de misèria. T'has negat a obeir i mereixes marxar sense allò que no tens. El temps desplegarà el que els plecs astuts oculten. Qui amaga els seus errors, de la vergonya acaba sent riota. Que prosperis! Anem, vella Cordèlia. Germana, no és poc el que t'haig de dir d'allò que ens concerneix de més a prop a totes dues. Em sembla que el nostre pare ja se'n va aquest mes. Vens avui a casa teva i el mes que ve a casa nostra. Ui, ja veus si es torna voluble amb els anys i no és pas que nosaltres no l'hàgim observat de prop. Sempre havia tingut predilecció per la nostra germana. I ja has vist prou la pobresa de judici, amb cara l'ha repudiada. Són les xacres de la bellesa, tot i que sempre ha mostrat un coneixement molt escàs de si mateix. Ni en l'època millor ni més assenyada l'ha abandonat del tot la rauxa. Per tant, de les seves belleses, no només podem esperar rebre les imperfeccions d'uns hàbits molt arrelats, sinó també els capricis indisciplinats que acompanyen aquests anys, malaltissos i colèrics. Aquest rampell inesperat d'enviar Ken a l'exili és molt probable que no sigui l'últim. Ara vindrà les cerimònies de comiat entre ell i el rei de França. Fem una entesa, t'ho prego. Si el nostre pare continua exercint autoritat d'aquesta manera, la seva abdicació ens pot fer més mal que bé. I anirem pensant. Hem de fer alguna cosa. Tu ets el meu Déu, natura, i a la teva llei segueixo els meus serveis. Cal que suporti la plaga del costum i que toleri que la gent primmirada em desereti només perquè vaig 12 o 13 llunes darrere el meu germà? Per què bastard? Per què innoble? Si tinc un cos tan digne, tan ben proporcionat i un esperit tan generós com el fill de la dona més honesta, per què ens pengen la marca de bastards, de vils, de miserables? Per què? Si la passió furtiva i natural ens ha fet més enèrgics i atractius que un llit monòton, fatigat i ranci, que fabrica una tribu de cretins entre el son i la vetlla. Doncs jo et dic, Edgar legítim, que les teves terres seran meves. La mort del nostre pare és el mateix per Edmund el bastard que pel seu fill legítim. Legítim. Quin bonic adjectiu. Doncs escolta'm bé, legítim, si aquesta carta fa el seu fet i s'acompleixen les meves intencions, Edmund l'indigna suplantarà el legítim. Jo creixo, jo prospero. Déus, feu costat als bastards. Què hem desterrat així? El rei de França se'n torna al seu país fet una fúria i li haurà marxat aquesta nit renunciant al seu poder i confinat a una manutenció. I tot, per l'impuls d'un moment. Edmund, com estàs? Cap més novetat? No, cap ni una part, sisplau, vostra senyoria. A què t'afanyes tant a guardar aquesta carta? No tinc cap novetat, senyor. I què era aquest paper que llegies? No res, senyor. No res? Doncs com s'entén aquest desfici per ficar-lo en la butxaca? La qualitat del no res no té aquesta necessitat d'amagar-se. Va, deixa-m'ho veure. Si no és res, no em caldran les ulleres. Us prego que em perdoneu, senyor. És una carta del meu germà que tinc a mig llegir, però pel que n'he pogut entreveure fins ara, no em sembla adequat que vos la llegiu. Dóna'm aquesta carta, Edmund. Serà una ofensa tant si la retinc com si us la dono. El seu contingut, pel que n'he pogut entendre, és censurable. Va, vegem-la. Espero per la justificació del meu germà que això que escric ho hagi fet només com una prova o com un tast de la meva virtut. Aquesta política de venerar els ancians fa que el món ens amargui els millors anys de la vida. Ens impedeix l'accés a les nostres fortunes fins que la vellesa ja no ens permet de disfrutar-ne.
comença a resultar-me una vana esclavitud l'opressió tirànica dels vells que no triomfa pel seu poder sinó per la nostra indulgència. Vine a trobar-me perquè pugui parlar-te'n més a fons. Si el nostre pare s'adormís fins que jo el despertés, tu heretaries per sempre la meitat de les seves rendes i viuries estimat del teu germà Edgar. El meu fill Edgar ha tingut una mà per escriure això i un cor i un cervell per incubar-ho? Quan t'ha arribat això? Qui t'ho ha portat? No m'ho han portat, senyor. Això és el més astut del cas. Ho han deixat a la finestra de la meva cambra. I reconeixes la lletra del teu germà? Si allò que hi diu fos bo, senyor, gosaria jurar que és la seva lletra. Però vist el que fa el cas, més m'estimaria pensar que no. És lletra seva! Ho és, senyor. Però espero que en el contingut no hi hagi el seu cor. No havia confiat mai res d'aquest assumpte? No, senyor. Però sovint li he sentit afirmar que si per raons d'edat els fills es troben en perfectes facultats i els pares ja declinen, el més adequat fora que el pare estigués sota la tutela del fill i que el fill li administrés les seves rendes. Malvat, és ben bé l'opinió que expressa aquesta carta. En un dia a buscar-lo el detindré. On és? No sé per què, senyor. Si us tinguéssiu suspendre la vostra indignació contra el meu germà fins que ell mateix us pugui donar testimoni de les seves intencions, aniríeu més sobresegur. En canvi, si procediu contra ell amb violència, malinterpretant els seus propòsits, això obrirà un gran forat en el vostre honor i farà miques el cor de la seva obediència. I jugaria la pròpia vida, que si ha escrit això, ha estat per posar a prova el meu afecte per vos i sense cap altra intenció per vos. Ho creus així? Si a vostra senyoria li sembla pertinent, jo us posaré en un lloc on ens podreu sentir conversar sobre això i així obtenir una plena confirmació. I sense que la cosa es demori més enllà d'aquest vespre mateix. No pot ser que sigui tan monstruós. No, esclar que no. Vés a buscar-lo i guanya't la seva confiança de part meva, t'ho prego. I trampeja l'assumpte, segons la teva conveniència. Vaig a buscar-lo ara mateix, senyor. Gestionaré l'assumpte amb els mitjans que trobi. I us en tindré al corrent. És la mascara que no va fer-m'ho. Tu no hi tens res a perdre, però fes-ho amb molt de compte. I el noble i allò que hem destacat. I el seu delicte, Montradès, és molt estrany. Aquests recents eclipsis de sol i de lluna no ens auguren res de bo. Aquesta és l'excel·lent estupidesa del món. Quan passem un tràngol donem la culpa dels nostres errors al sol, a la lluna i als eclipsis. I arriba just el moment precís, com la catàstrofe de les comèdies antigues. El meu paper és el del canalla melancòlic amb un sospir de pidolaire boig. Ai, aquests eclipsis auguren aquestes divisions. I bé, germà Edmund, en quina greu contemplació estàs immers. Pensava, germà, en una predicció que vaig llegir l'altre dia sobre el que ens portaran aquests eclipsis. Quan has vist el meu pare per última vegada? La nit passada mateix. I vas parlar-hi? Ben bé dues hores. I vau quedar ben avinguts? No ho vas notar disgustat ni en el parlar ni en l'expressió de la cara? Doncs no. Fes un esforç per rumiar en què el cor ja no fes. I et pregaria que evitessis la seva presència fins que s'hagi moderat el seu discurs. Cara com ara, el consumés de tal manera que dubto que estalmés ni atemptant contra la teva persona. Algun canalla m'ha calumniat. Això em temo. I et prego que mantinguis la distracció fins que s'alenteixi la velocitat del seu furor. Jo t'aconsellaria que et retiressis a les meves estances. És d'on faré possible que en el seu moment puguis sentir parlar el nostre pare. Ves, t'ho prego. Aquí tens la meva clau. Si haguessis de sortir, vés armat. Armat, germà? Germà, el que jo t'aconsello és pel teu bé. Vés armat. Si hi ha algú que et vol bé, jo no sóc un home honrat. T'he dit el que he vist i el que he sentit, però en versió atenuada. Res a veure amb l'horror de la imatge real. Vés. Tindré aviat notícies teves. Seré el teu servidor en aquest assumpte. Un pare crèdol i un germà tan noble, tan allunyat del mal que no sospita de ningú, i amb honradesa estúpida del qual cavalquen fàcilment les meves trames. Ho tinc tot rumiat. Si no per naixement, sí per enginy, jo tindré terres. Si va, si és per servir-me a mi. I el meu pare ha pagat el meu cavaller per haver renyat el seu bufó? Sí, senyora. Oh, digueja dia i nit. Cada hora incorre en una bulleria o una altra que provoca tensions. No puc sofrir. Els
seus homes estan descontrolats i ella ens renya per qualsevol fotesa. Quan torni de caçar no vull parlar-hi. Digue-li que em trobo malament. Si tu t'hi mostres menys servicial que abans, faràs ben fet. Jo sabré respondre pel cap. Ja bé, senyora. Sento que s'acosti. Tu i tots els teus companys heu de fingir tanta fatiga i negligència com pugueu, fins que aquests fets provoquin discussions. I si això no li agrada, que se'n vagi amb la meva germana, que sé que pensa igual que jo en aquest assumpte. Recorda bé el que et dic. Molt bé, senyora. Tot seguit escriuré a la meva germana perquè actuï en el mateix sentit que jo. Fes preparar sopar. Si pogués disfressar també la veu amb uns altres accents, el meu desig honrat podria culminar en les conseqüències per les quals he anul·lat el meu aspecte d'abans. Per tant, desterrat Ken, si pots entrar a servir on et van condemnar, i així ho espero, l'amo que aprecies tindrà en tu el seu criat més diligent. No m'ho vau esperar ni un segon per sopar. Tu, vés a preparar-lo. I tu qui ets? Soc un home, senyor. Quina professió tens? I què vols dir? La professió que faig és la de no ser menys del que semblo. Servir lleialment i confiar en mi. Estimar qui és honrat, tenir tractes amb qui és assenyat i parla poc. Tema dels judicis, lluitar quan no tinc altra opció i no menjar peix. Qui ets? Sóc un individu de cor molt honest i tan pobre com el rei. Doncs si és tan pobre en qualitat de súbdit com ell en qualitat de monarca, ho has de ser molt. Què vols? Servir. I qui vols servir? A vos. Tu em coneixes, bon home? No, no, senyor. Però teniu en el posat allò que jo diria el distintiu d'un amo. I què és? Autoritat. I quin servei em pots fer? Puc guardar secrets honorables. Cavalcar, córrer. Espatllar un relat complex a l'hora d'explicar-ho i transmetre sense embuts un missatge senzill. Tot el que poden fer els homes normals estic qualificat per fer-ho. I el meu mèrit principal és la diligència. Quina edat tens? Ni sóc prou jove per enamorar-me d'una dona perquè canta bé ni prou vell per adorar-la amb qualsevol motiu. Els anys que porto a l'esquena són 48. Segueix-me. Et posaràs al meu servei. Si havent sopat encara no m'has decebut, de moment no et despatxaré. Vinc al sopar! On és el meu criat? I el meu bufó? Tu, vés a buscar el meu bufó i porta-me'l! Ai, tu, noi, on és la meva filla? Amb la vostra mena. Però què diu aquest? Feu tornar aquest parell! Jo no és el meu bufó! És com si tot el món dormís. Què? On és aquest canvi? Diu que la vostra filla no està bé, senyor. Per què no ha vingut l'esclau quan jo l'he cridat? Ha contestat rotundament que no volia venir, senyor. Que no volia! Senyor, jo no sé què és el que passa, però, en la meva opinió, a vostra majestat ja no se'ls tracta amb aquell efecte cerimoniós d'abans. Es fa evident un gran declivi de la cortesia, tant per part dels criats com del mateix duc, i també de la vostra filla. Això em creus? Senyor, us prego que em disculpeu si m'equivoco. Però el meu deure no pot guardar silenci quan veig que vostra majestat no rep un tracte just. Sí, no cal que em digui res més que bé prou que ho he notat. Vés a dir a la meva filla que vull parlar amb ella. I vés a buscar el meu bufó. I tu, senyor? Vine aquí, senyor. Qui sóc jo, senyor? El pare de la meva senyora. El pare de la meva senyora! Por la calle del meu senyor, gos fill de puta, esclau bord! Jo no sóc res d'això, senyor. Us prego que em perdoneu. Però tens de saquear-me amb la mirada, amb el pare! Que consenteix que em toquin, senyor! Vinga, faci la paleta! Fill jugador de pilota! Vinga, senyor! Saqueu-vos! I fora d'aquí! Ja us ensenyaré jo a guardar les distàncies! Vinga, fora, fora! O si no tornem a donar la vostra llargada de sapastre, quedeu-vos! Però fora d'aquí, home, és que no teniu res al cap. Gràcies, amable servent. Això és un avançament de la paga. Deixeu-me jugar a mi també. Aquí tens la meva gorra. Què deixes tu del meu bufó? Com estàs? Senyor, val més que acceptis la meva gorra. Per què, bufó? Doncs pararà a favor d'un que ha caigut amb desgràcia. I és més, si no saps somriure en la direcció que bufa el vent, pots refredar-te de seguida. Va, agafa la meva gorra. Mira, aquest home ha desterrat a dues de les seves filles. I a la tercera li ha donat una benedicció a contracor. Si
l'has de seguir. Ja cal que portis la meva gorra. Oh, tant de bo jo tingués dues gorres i dues filles. Perquè si jo els donés totes les meves possessions, em quedaria les gorres. Aquí tens la meva. Demana'n una altra a les teves filles. Fixa-t'hi bé, oncle. Tingues més del que ensenyes, digues menys del que saps, presta menys del que tens. Vés a cavall, no a peu, creu-te menys del que sents, juga més del que apostes, deixa'l veure i les putes i queda't aterrador. I així de 20 penics, entre les 22. Això i res és el mateix, bufó. Doncs mira, és com l'alem d'advocat sense honoraris. Jo tampoc no he cobrat res. Pots treure res del no res, oncle? No, esclar que no. Del no res no surt res. Doncs digue-li, sisplau, que això és el que puja en les rendes de les seves terres. Ell no es creurà un bufó. Saps distingir, Bailet, entre un bufó amarg i un bufó dolç? No. Ensenya-me'n. Dóna'm un ou i et donaré dues corones. Ah, i d'on sortiran aquestes dues corones? De l'ou. Seran les dues meitats de l'ou després de partir-les pel mig i menjar-me el que hi ha dins. Partint la teva corona en dues meitats i regalant-les totes dues. Fas com aquell que es va carregar les a l'esquena per travessar el fang. Poc set i tens. En aquesta coroneta pelada si t'has després de la corona d'or. I si el que acabo de dir són paraules de bufó, que fuetegin el primer que ho cregui així. La competència últimament a mi no em deixa viure. El savi s'ha tornat de ment i ara és ell qui fa riure. I des de quan saps tantes cançons tu? Sí, ah, d'aprens pensar que vas convertir les teves filles en la teva mare. Per què? Quan els hi vas donar la vara, et vas abaixar les calces i es van posar a plorar de goig i jo cantava trist. Hi ha un rei que juga com un boig i entre bufons l'han vist. Oncle, sisplau, busca un mestre d'escola que pugui ensenyar el teu bufó a dir mentides. De bona gana, aprendria a dir mentides. Si menteixes, noi, et farem a sotar. Mai no entenc que pugueu ser parents tu i les teves filles. Elles em farien a sotar per dir la veritat. Tu em faries a sotar per dir mentides i de vegades m'assoten per no badar boca. Podria ser qualsevol cosa abans que un bufó i tanmateix no voldria pas ser tu. Has escapçat el teu seny per tots dos cantons i no has deixat res al mig. Aquí tenim un dels dos trossos. I doncs, filla, què és aquest front tan arrugat? Em sembla a mi que últimament l'arruga és massa front. Tu eres un individu molt vistós, quan no et calia preocupar-te per si et robava el front o no. Ara ets un zero a l'esquerra, jo sóc millor que tu, jo sóc un bufó i tu no ets res. Ah, sí, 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 estic entesos, em mossegaré la llengua. Això és el que em demana la teva fesomia, encara que no digui res. Muts, muts, qui no guarda res per ell mort de pobre i no de vell. Això és com una beina sense pèsols de dins. Senyor, no només aquest bufó amb permís per fer i desfer, sinó que també altres membres d'aquest vostre seguici d'insolents. Critiquen dia i nit, busquen raons i provoquen escàndols, grollers i intolerables. Jo pensava, senyor, que fent-vos ho saber, ho podríem reparar. Però entenc pel que darrerament heu dit i fet que vos doneu suport a aquest comportament i el fomenteu. I si això és així, la culpa no podrà quedar impune ni la reparació podrà dormir. Jo sé que les mesures que prenguem amb la intenció sincera de mirar pel bé comú us poden resultar ofensives, perquè en altre cas seria vergonyós, però en aquest cas les dicta la necessitat i el seny. Per què sabeu, oncle? Si el cucut alimentes el teu niu, al final se't fotrà de viu amb mi. Es va apagar l'espelma i ens vam quedar a les fosques. Tu ets filla nostra! Senyor, per què no utilitzeu aquell sentit comú que posaríeu les sobres i deseu aquestes rauxes que darrerament us embruta la personalitat? Ni un ruc no és conscient de quan el carro arrossega el cavall? Arri, pollina, que t'estimo! Però hi ha algú aquí que em conegui? Aquest no és Lear. Ell no parla així ni camina així. I els teus ulls? O bé el seny ja li flaqueja i té adormida la capacitat de discernir, home. Estic despert? No, estic no. Algú em pot dir qui sóc jo? L'ombra de Lía. Doncs vull esbrinar-ho, perquè els signes de la realesa, del coneixement i de la raó em volen enganyar i persuadir-me que tenia filles. Les quals es volen convertir en un pare obedient. El vostre nom, gentil senyora. Aquest astorament, senyor, té un regust molt similar a altres rareses que feu últimament. Us prego que entengueu com cal els meus propòsits.
Vell com sou i venerable, hauríeu de tenir més seny. Teniu aquí allotjats a 100 cavallers i escuders. Una gent tan desfermada, tan cràpula i tan desvergonyida que la nostra cort, infectada pel seu comportament, és com una posada de bojos. L'adonisme i la luxúria fan més que semblin una taverna o un bordell, que no un digne palau. La mateixa vergonya demana crits un remei. O feu el que us demano, o tiraré pel dret. Vull que disminuïu la vostra escorta i que només quedin els homes més adequats als vostres anys, aquells que sàpiguen qui són ells i qui són vostres. Tenebres i diables! Entereu els cavalls! Reuniu el meu seguici! Vos tarda de preuada! Et deixo en pau! Em quedo una altra filla! Maltracteu la meva gent! I aquesta xusma vostra converteix en criats els superiors! Ai, doncs et triga massa per anadir-se! Passeu aquí, senyor! És aquesta la vostra voluntat? Parleu, senyor, parleu! Prefereu els cavalls! Ingratitud, dimoni en cor de marbre, més odiosa quan et manifestes els fills, com monstre de la mar. Calma, senyor, si us plau. Sent de presa repugnant, menteges! Els meus homes són nobles i selectes, coneixen els seus deures fins a l'últim detall i fan honor escrupolosament al seu bon nom. Greus i insignificant, que tan horrible em va semblar en Cordèlia i com un poltre de tortura vas desencaixar-me el cos. Et vas endur tot l'amor que tenia fins convertir-lo en fel. Oh, Lier, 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 colpeix aquesta porta que has deixat aquí en tres l'insensatesa i que fugís el teu seny de preuat. Marxem, marxem! Jo sóc tan innocent, senyor, com ignorant el que us ha trastornat. Ho crec, senyor, ho crec. Podres i meva, escolta'm. Suspèn els teus propòsits si tenies intenció de fer fèrtil aquesta criatura. Omple el seu ventre d'esterilitat. Però dius, venerables, què és tot això? No cal que t'amoïnis per saber. I deixa que aquest rampell s'esbravi fins als límits de la seva demència. Despatxar-me 50 de la meva escorta de cop. I en 15 dies ja es tracta, senyor. Jo t'ho diré. Em fa vergonya que tinguis poder per sacsejar fins a aquest punt el meu aplaudiri. Que aquestes llàgrimes calentes cada vegada de mi sense voler. Ho sentim per causa teva. Et tens una altra filla, la qual estic segur que és amable i sol·lícita. I quan sàpiga el que has fet, les seves oncles deixaran sense pell el teu rostre de lloba i veuràs com recobro la forma que tu et penses que he perdut per sempre. Ja veuràs, t'ho asseguro. Ho heu sentit bé, senyor? Ara puc deixar que et condicioni bona de la gran amor que... Oh, prou, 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 prou. Oswald! I tu, més canalla que ximple, segueix el teu amo. Espereu, oncle Lier, espereu! Deixeu que el ximple us acompanyi. Quan caces una filla és com caçar una guia. La gorra jo em vendria i una corda compraria per escanyar-la bé. I han acabat? Passi-ho bé! Aquest home ha estat ben aconsellat. Sí. 100 cavallers. Sí. És anar sobre segur. I és políticament recomanable tenir 100 cavallers d'escorta. Sí. Perquè davant de cada somni, queixa, caprici o aversió, el seu repapiet s'escudarà darrere dels seus homes i tindrà les nostres vides sota el seu poder. Oswald, em sents o no? Em sembla que tens més por del fons. És millor pecar de temorós que no de refiat. Jo vull eliminar els mals que em fan por i no viure amb la por que ells m'eliminin. El conec bé i tot el que dic ho he repetit per carta a la meva germana. Si ella està disposada a veure-la ell i els seus 100 cavallers, doncs guau! Ja has escrit la carta a la meva germana? Sí, senyora. Bé, agafa una escudella que valga. Informa-la en detall dels meus temors i afegeix-li el que vulguis per donar-hi més cos. Ves que falla tot. Ai, no, senyor, no. No. Aquest comportament tan benigne i tan tou, no te'l condemno. Però perdona que t'ho digui, mereix més censura per la seva insensatesa que no elogis per la teva benignitat. No sé fins on poden punxar els teus ulls. Volem rectificar, espatllem el que està bé. Què, doncs? No? Sí, sí. D'acord. Vejam què passa.
Passa davant i porta aquesta carta grossa. No informis la meva filla de res del que saps. Si no és que ella t'ho pregunta en relació al que diu la carta. I si no ho fas amb màxima diligència, arribaré abans jo que tu. No dormiré, senyor, fins que no hagi entregat la vostra carta. Veuràs com la teva altra filla et tracta millor, perquè s'assembla tant aquesta com s'assembla una poma d'hort o una poma silvestre. Però jo el que puc dir, puc dir-ho. I què és el que pots dir, tu? Tu saps per què tenim el nas al mig de la cara? No. Doncs perquè els ulls puguin quedar un a cada costat del nas. I així d'aquesta manera allò que no puguem ensumar, ho puguem veure de prop. Tu saps com es fa la petxina un ostre? No, això tampoc. Però sé per què el cargol té una caseta. Per què? Doncs per ficar-hi el cap a dins. Per no donar-lo a les seves filles i quedar-se amb les banyes de l'intempèrie. Germà, vine de seguida. Vine, em sents. El meu pare ha vigilat. Hem descobert el teu amagatall i ara tens l'avantatge de morir. Vés-te'n de seguida. No estic res en contra del duc de Cornwall. Arribarà aquest vespre d'improvís i acompanyat de Regan. Has dit res al seu favor i en contra del duc d'Albany. Rumia-ho bé. No, no he dit res, n'estic segur. Perdona, sento que s'acosta el pare. He de simular que trec l'espasa contra tu. Desenvenga tu també, simula que et defenses. Llum, torxes, ajudeu-me. Traïdor, compareix davant del pare. Demà, és millor que te'n vagis. Adéu. Si em faig sang, semblarà que hem combatut ferojament. Pare! Pare, deteniu-lo! Ningú no em vol ajudar! Et mononés aquest canalla! Ve aquí, amb la penombra, amb la simulada espasa desenvainada, murmurant conjuris, invocant els auspicis de la lluna! On és, però? Mireu, senyor, estic sagnant! Des d'aquest infame Edmund! He fugit per allà quan no podia de cap manera! De cap manera què? Convença'm! Convença'm de matar-los, senyoria! Jo li he dit que els déus de la venjança concentren els seus trons damunt dels parricides. Li he recordat els múltiples i estrets lligams que vinculen un fill amb el seu pare. En fi, senyor, que veient l'odiosa discrepància que he mostrat per les seves intencions contra natura, em va fer l'estocada de l'espasa matent, carregat contra el meu cos desprevingut i m'ha ferit el braç. He vist el furor en què jo he reaccionat i li he tornat el cop amb el coratge que la raó em donava. Us he espantat pel soroll que s'ho feia. Ha fugit! Doncs que fugi ben lluny, perquè en aquesta terra no podrà evitar ser capturat, ni una vegada pres. Calmat! No plebo com a l'home un senyor arriba aquest vespre. En virtut de la seva autoritat, proclamaré que qui el trobi serà mereixedor del nostre agraïment si du aquest assassí miserable a la forca, i qui l'amagui pagarà amb la mort. Duc arriba. Fé tots els ports per no deixar escapar aquest canalla. El duc m'ho ha de permetre. A més, fondré el seu retrat fins l'últim racó, a fi que tot el rei no el pugui reconèixer. Com que fa les meves terres, fill meu lleial i natural, ja faré per manera que en siguis tu, l'hereu. Salut, Juan de Miquel. Des que ha arribat, que vol dir ara mateix, que sento estranyes notícies. I si són certes, qualsevol venjança serà poca per castigar el culpable. Com esteu, Lota? Senyora, el meu vell cor està ben escardat. És cert, doncs, que us heu vist amenaçat de mort pel fillol del meu pare. Aquell a qui el meu pare li posà el nom que es diu el vostre, Edgar. La vergonya el voldria amagar, senyora. El persegueixen? Sí, senyor. Si el capturen, ja no farà por mai més a ningú. Porteu a terme els vostres plans amb les forces que us hem donat, com bonament us plana. I tu, Edmund, que has estat digne d'elogis per la teva virtut i lleialtat, seràs nostre. Natures de tan font de confiança és el que necessitem en aquests moments. Tu seràs el primer que recordem. Us serviré, senyor, amb lleialtat i pel que calgui. En nom d'ell dono gràcies a vostres senyories. Sabeu per què hem vingut a visitar-vos? Amb hores tan intempestives i enfilant els ulls foscos de la nit, qüestions delicades, noble Gloucester, fa que us vinguem a demanar consell. He rebut una carta del meu pare i una altra de la meva germana explicant les seves diferències. I m'ha semblat millor no contestar-les des de casa. Els missatgers són a fora, esperant les nostres ordres. Vell i estimat amic, aixequeu l'ànim. Doneu-nos el consell que tant necessitem per actuar a l'instant. Us serviré, senyora. Vostres alteses siguin benvingudes. He sentit les proclames contra mi. I el forat oportú d'un arbre buit m'ha permès fugir dels que em persegueixen.
No hi ha cap port segur. Cap lloc sense una vigilància inusual per veure si em capturen. Mentre pugui fugir, sobreviuré. I he pres el determini d'adoptar l'aspecte més indigne i miserable que la penúria, menyspreant els homes, els hagi donat mai per acostar-los als animals. M'embrutaré la cara. Ensenyaré una manta a la cintura. M'embullaré els cabells. I visiblement nu, plantaré cara als vents i a les persecucions del cel. Aquest país em dona el precedent d'uns mendicants, pretesament fugits del manicomi, que amb uns crits aixordadors claven en els seus braços insensibles claus, agulles, fustes punxegudes, branques de romaní. I amb aquest aspecte horripilant van per granges humils, poblets de quatre cases, cledes de bestiar i molins, ja sigui proferint renecs de foll o recitant pregàries per forçar la gent a fer-los caritat. Pobre captaire. Pobre Tom. Això és ser alguna cosa. Però Edgar ja no és res. Si et tingués entre les dents de llavis, hauries tu si t'importava o no. Per què em tractes així? Jo no sé qui ets. Jo sé qui ets tu, company. Ah, sí? Sí. I qui sóc? Un malparit! Un poc a pena que es menja el que han deixat els altres. Un canalla abjecte, orgullós, vivo, servil, de tres mudes, 100 lliures, brutícia i mitges d'estam! Un fill de puta! Escapassat i uns cabrets. Un insolent merdós, llagoter i primirat. Un miserable d'un crisme voltant tan llapapurros que embruta la reputació dels criats i no és més que una barresa de bandarra, covard, que caigui el cabot i fill i hereu d'una gossa patanera que jo estomacaré fins que gemegui clamorosament si s'atreveix a negar una sola síl·laba d'aquesta lliça. Quina mena d'individu monstruós ets tu? Que insultis d'aquesta manera una persona que ni coneixes ni a coneix! No! Vinga, no caigui uns orellets que veguis que em coneixes, sinó fa ni dos dies que vaig fer la traveta i em vaig atonyinar davant del rei. Deixa feina, passant, perquè és de nit, però la lluna brilla. I et deixaré estrobat com un crustó flotant en un massal de lluna. No se'n va una mostós, per tallar el fill de puta, deixa feina. Deixa feina. Deixa feina, fill. Vens aquí, amb grans contra el rei, que no comparsa de la vanitat en una pantomima contra la reialesa del seu pare. Bé que em vesteixi, és home mort. Què passa? Són un missatger de la nostra germana i un missatger del rei. Parleu, quin és el ple? M'he quedat sense res. Tal com has sacsejat el teu valor, no m'estranya. Covard, poca vergonya, la natura et repudia. A tu em va fer un sastre. Ets un tipus estrany. Un sastre pot fer un home? Sí, senyor, un sastre. A un escultor o a un pintor no els hauria sortit tan esgarrant ni que tinguessin només un parell menys d'experiència. Però digueu, quin és el motiu del litigi? Aquest és l'espia, senyor. Que si li he perdonat la vida, ha estat per consideració a la seva barba grisa. Calla! Fill de puta! Lletra innecessària de l'alfabet. Senyor, amb el vostre permís, trepitjaré aquest rumor maligne fins deixar-lo convertit en morter per reformar les parets d'una comuna! Per consideració a la meva barba grisa, dieu? Calla, desgraciat! Animal insolent! Que no saps el que és la decència? Què et passa, vell? Que no té res al cap? Per què us heu grallat? Contesta! No hi ha passaris que s'odiïn tant com jo i aquest canalla. Per què li dius canalla? Què t'ha fet? No m'agrada la seva fesomia. Així tampoc et deu agradar la meva. Ni la d'ell, ni la d'ella! El meu ofici, senyor, és parlar amb franquesa. Des que sóc viu, he vist cares millors per aguantar les espatlles que tinc ara davant meu! Aquest home és un d'aquells que, havent rebut elogis, es comporta amb insolència i brutalitat, contràriament al seu caràcter. No pot afalagar ningú, és clar, directe, i ha de dir la veritat. Tant si se'l creuen com si no, ell sempre parla clar. Us conec.
aquesta capa de franquesa s'amaga més astúcia i objectius corruptes que vint la caixa d'oladors i estúpids d'aquests que corben l'esquena més del compte. De bona fe, senyor, i amb veritat sincera, i amb la vènia de vostra noble estampa, que igual que una corona de flames rutilants, de bona front guspinejant de febus... Què pretens tu ara? Fugir del meu estil habitual que tant us desagrada! No sóc endavant, senyor, ja ho sé. Aquell que us ha endavant, vas ser simples, era un simple canalla. Cosa que jo, francament, no vull ser. Per més que m'ho demaneu, jo guanyo la vostra antipatia. I tu? Quina ofensa n'has fet? Jo? Cap ni una. El rei, el seu senyor. L'altre dia, per algun malentès, li va venir de gust pagar-me. I aquest, fent-li costat i encoratjant el seu disgust, em va fer la traveta pel darrere. I un cop jo vaig ser a terra, em va insultar i es va burlar de mi. Ell va quedar com un gran home, digne dels elogis del rei, per atemptar contra el nom indefens. I és per això que ara, excitat per aquella gran proesa, va tornar a Galí. Tots aquests cafres farien d'un heroi al seu bufó. Porteu-se! Vengadana desgraciat! Venerable fatxenda! Ara prendràs! No, no, no! Sóc massa vell per prendre. No em feu col·locar el cent! Jo serveixo el rei Guia per encàrrec del qual m'han enviat aquí. Ben poc respecte mostrareu i excessiva mala fe contra l'honor i la persona del meu amo si condemneu el cep al missatger. He dit que porteu el cep! Tan cert com que tinc vida i honor, que restarà sent grillonat fins al migdia! Fins al migdia, dius? Fins a la nit, senyor, i fins demà al matí! Senyora, ni que fos el gos de vostre pare no em tractaríeu tan indignament. Si ho faig, és perquè sou el seu lacai i no el seu gos. Aquest subjecte és del mateix color d'aquells dels qui parla la teva germana. Poseu-li el cep, de seguida! Permeteu-me, senyor, que us cregui, que no ho feu. Dubto que el rei t'agradés gaire veure's tan poc respectat com la persona del seu missatger, si el tracteu així. Jo et respondré. Pitjor s'ho agafaria a la meva germana, si veiés maltractar el seu cavaller tan vergonyosament. Veniu, senyor! Lamento, amic meu, però és voluntat del tu. I tothom sap que no li agrada gens que li portin la contra. Jo intercediré per tu. No. Us prego que no feu, senyor. He dormit poc i he fet un llarg camí. Em passaré una part de temps llorant i la resta dormint. La sort d'un home honrat li pot venir dels peus. Adéu-siau. El rei s'ho prendrà malament. Això demostra que és cert aquell refrany. Qui abandona la protecció del cel es cremarà amb el sol. Acosta't, fart que ens il·lumines aquest món, i fes-me llum per llegir aquesta canta. Només veuen miracles els més desgraciats. Jo sé aquesta cordèlia, que ja ha estat informada per sort del meu comportament secret, i trobarà el moment enmig d'aquest desori per curar els nostres mals. Els meus, feixucs pel cansament i per la vella, aprofiteu el son per evitar de veure aquest ignominiós estat. Fortuna, bona nit. Torna a somriure i fes girar la teva roda. Senyor meu, salut. Va, et prens aquesta infàmia com un passatemps, tu? No, majestat. Ha, mireu quines lligacames més cruels que porten. Els cavalls els lliguen pel cap, els gossos i els ossos pel coll, els micos pel llom i els homes per les cames. I si tens unes cames massa inquietes, llavors has de portar mitges de fusta. Però qui és l'home que s'ha fet una idea tan falsa del teu rang per engrinonar-te així? Un home i una dona són. La vostra filla i la vostra gendre. No. Sí. Et dic que no.
Doncs és que sí. Però no fes, ho faria mai, això. Doncs sí, ho hem fet. Jo juro per Júpiter que no. Sí, juro per Júpiter que sí. Et dic que no, que no gosaríem fer-ho. Ni un assassinat pot ser tan greu com infringir el respecte per un ultratge tan brutal. Va, explica'm tot seguit com és possible que t'hagis merescut o t'hagin imposat un tracte com aquest si ets el meu missatger. Quan vaig ser a casa seva, majestat, i els vaig donar la vostra carta, abans que m'aixequés del terra on per respecte m'havia genollat, va presentar-se un missatger suat i apenes amb l'alè suficient per transmetre els compliments de la seva senyora Gonnery. Malgrat la interrupció, els van entregar una carta que ells van córrer a llegir. I un cop llegida, van convocar el servei i van muntar a cavall a l'instant ordenant-me que el seguís i que esperés de venir a la seva resposta amb mirades gracials. I en trobar l'altre missatger, l'acollida del qual, pel que vaig veure, havia enverinat la meva, era el mateix subjecte que fa poc es va mostrar tan insolent amb vos, el coratge va ser més fort que el seny i vaig desenvainar. L'home va despertar tota la casa amb crits covards i assordadors. I el vostre gendre i filla van trobar que l'ofensa mereixia l'opròbia que em veieu sotmès. Encara no ha acabat l'hivern si els ànecs volen en aquesta direcció. Si el pare està escurat, el fill diu, no tinc pare! Però si és un potentat, li fa la gara a gara. La puta sort no sobra de cames per un pobre. Per això recaptaràs tants disgustos de les teves filles, com puguis recaptar durant un any! Com em puja cap al cor d'aquesta xàquera. Histèria, no t'enfilis més. Torna avall, sofriment. El teu lloc és baix. I on és aquesta filla? Aquí dins, amb el compte, m'has estat. Queda't aquí, no vinguis. Nostre! Nostre! Majestat, seu. No heu comès cap altra ofensa, encara que dieu? No. Com és que el rei porta tan poc seguici? Si t'han posat el cep per aquesta pregunta, tu has ben merescut. Per què, bufó? T'enviarem a l'escola de la formiga perquè t'ensenyi que a l'hivern no es treballa. Tots els que es deixen guiar pel nas es deixen guiar pels ulls, si no és que són cecs. I no hi ha un nas entre 20 que no pugui ensumar un home que fa tuf de passat. No t'aferris a la roba grossa que rodola baixa davall perquè n'hi pots trencar coll i barres. Però si la roda s'enfila cap amunt, deixa't arrossegar per ella. Si no hi va passar i dono un consell millor, torna'm el teu. No voldria que el seguís ningú tret dels pocavergonyes, perquè prové d'un beneit. El que et serveix amb la dèria de complir només pel sou és dels que guia, quan plou i et deixen a l'intempèria. Jo estaré al peu del canó quan el llés fugir d'aquí perquè sóc el teu bufó i em tenen per un cretí. Però sovint s'ha demostrat que el cretí és el que ha marxat. On ho has après, això, bufó? No pas dins del cep, bufó. No volen parlar amb mi? A parlar els estan cansats. Han viatjat tota la nit, sí. Excuses! Indicis de revolta i de fugida. L'excusa no el pes. Majestat, ja coneixeu la còlera del duc i com és d'inflexible i obstinat el seu caràcter. Però ja et sapés de mort confusió. Caràcter, còlera. Tot en rostre. Ja vull parlar amb el duc de Cornwall i la seva dona. Sí, bon senyor, ja els n'he informat degudament. Informar-nos? Però escolta, tu m'entens. Sí, bon senyor. El rei vol parlar amb Cornwall. El pare ben volgut desitja parlar amb la seva filla i li exigeix obediència. Els ha informat d'això. Còlera, dius. La còlera del tu. Doncs digue-li a aquest duc col·lèric que... Ara, encara. Potser no es troba bé. I la mala salut li fa negligir aquells deures que ens solen vincular quan estem sants. Desitjo que tot vagi bé entre vos i ells. Salut, senyor. Molt bon dia a tots dos. M'alegro molt de veure's, majestat. No crec, regne, no crec. I tinc els meus motius per pensar-ho, sí. Per regne estimada, de germanis cruel, m'ha clavat aquí dins els ullals de l'ignomínia, com si fos un voltó. És que no trobo paraules per explicar-t'ho. No et trauries mai d'una forma tan... Calmeu-vos, pare! Us ho suplico. Jo confio que sou vos qui no sap apreciar els seus mèrits, i no pas ella qui no sap complir els seus deures. Què vols dir? Jo no em puc imaginar que la meva germana hagi traït el respecte que us deu. Si tal vegada ha frenat els excessos de la vostra gent, ho ha fet, senyor, amb una causa i unes intencions tan saludables que la deixen lliure de tota culpa. Maleïda sigui! Sou vell, pare! Sou vell. I la naturalesa en vos ja és a la vora dels seus límits. Caldria que us guiés i dirigís a discreció del
prego que torneu amb la nostra germana i us disculpeu, senyor. Que jo em disculpi? És això el que pertoca al meu llinatge? Prou, bon senyor. No feu escenes vergonyoses i torneu amb la meva germana. Això mai! Prou, senyor. Què és aquesta trompeta? És la meva germana, ben segur. I això confirma el que deia la carta, que aviat vindria. Ja ha arribat la vostra senyora? Aquest és un esclau volgut prestat que recolza en els famosos volubles de la seva mestressa. Desgraciat! Porta't a la meva vista! Què voleu dir, senyor? Qui ha esgrinyonat el meu servent? Vull pensar, Regan, que tu no en sabia res d'això. Qui s'acosta? No t'avergonyeix veure de nou aquesta barba blanca. Regan, seràs capaç d'oferir-li la mà? I per què no, senyor? Quina ofensa he comès? No és cap ofensa el que el repapiet insensat qualifica d'ofensiu. Oh, meu! Si has aguantat fins ara, podràs seguir aguantant. Deixa'm! Perquè han engrinat el meu servent. Ho vaig fer jo, senyor. Però el seu comportament es mereixia un tracte menys honrós. Tu! Ho vas fer tu, dius? Pare, si us plau, si sou un home feble, actueu com a tal. Si fins que expiri el més pervós estipulat, aneu i desallotgeu a casa de la meva germana i acomiadeu la meitat del seguici, torneu llavors amb mi. Ara sóc lluny de casa i no tinc els mitjans que calen per allotjar-vos com cal. Que torni amb ella, dius. Abans m'haureu de persuadir de ser l'esclau d'aquest mosso de quadra detestable. Com vulgueu, senyor. Filla meva, no em facis tornar boig. No em facis tornar boig. Bé. Filla meva, bé. Ja no es tornem a veure més ni a trobar mai més. Ets una plaga, un tumor, un gra de pus que m'infecta la sang, però no pateixis, no et faré cap retret. T'ho faré esperar. T'estarem Regan i els meus 100 cabells. No pot ser. M'agafeu totalment desprevinguda i no estic preparada per rebre-vos dignament. Feu cabal de la meva germana, perquè aquells que amb el seny posen fre als vostres impulsos es consolen pensant que us heu fet bé i... Però ella sap el que es fa. Però parlo seriosament. Sí, pare. Si veniu a casa meva, us prego que em porteu com a màxim 25. Si en venen més, senyor, no els penso rebre ni donar allotjament. Jo ja us ho he donat tot. I ja era hora que ho féssiu. Us vaig fer guardianes i dipositàries de tots els meus béns per conservar-hi el dret de tenir un centenar de cavallers. I ara vols que em presentin 25. És això el que m'has dit, Regan. I ho repeteixo, pare. Ni un de més. Però, senyor, per què els voleu 25 cavallers? O 10 o 5? En una casa on hi ha més del doble de gent, amb instruccions per servir-los. Ni un no en necessita. No raoneu sobre necessitats. Vosaltres us penseu que ploraré, però no ho faré. Me'n sobren els motius. Però aquest cor es partirà en 100.000 fragments abans que hi hagués una sola llàgrima. Bufó! Em torno boig. Refugiem! S'acosta la tempesta! Aquesta casa no és prou gran. Si el vell i els seus no poden ser, ja ens fan cap. La culpa és d'ell. S'ha privat del repòs i ara li tocarà tastar la seva pròpia mujer. El rei té ensorrer-lo de bon grat. Però pel que fa als seus homes, ni un de sol. Jo faré el mateix. On és el meu senyor de Brosto? Ha anat a acompanyar el vell. Ja torna. El rei està fora d'ací. On va? Hau d'anar a muntar, però no sé on pensa dirigir-se. Deixeu-lo, ja sap que ja se sol. Senyor, per res del món li preveu que es quedi. Però la nit s'acosta, i aquests vents nefastos bremulen aspremint. Amb moltes milles a penes hi ha un arbust. Senyor, els homes obstinats cal que els facin de mestre les injúries que causen ells mateixos. Tanqueu bé les portes. L'acompanya un seguici de desesperats. I el bon seny recomana que no ens refiem d'allò que el pugui induir a fer, aprofitant que és fàcil de convèncer. Senyor, tanqueu les portes. Fa una nit ferotge. La meva rega n'aconsella bé. Fugim del temporal! I aquí! A més del temporal! Un que té l'esperit igual que el temps! Així
les aigües arrissades, fins que tots l'entén o deixi d'existir. La meva companya! Ningú més que el seu bufó, que es va esforçant per alleujar-m'ho al seu cor castigat per les ferides. Jo us conec, senyor, i això em serveix de l'alt per confiar-vos un assumpte important. Hi ha discòrdia, per bé cada moment ens presen tots dos amb gran astúcia, entre Cornwall i Albany. El cas és que un exèrcit de França està envaint aquest reialme dividit i que a hores d'ara, aprofitant la nostra negligència, ja s'han emprat secretament d'alguns dels nostres millors pocs i estan a punt per hissar-hi bandera obertament. Escolteu-me bé! Les meves paraules us mereixen prou crèdit i marxeu sense demora cap a l'obres. Trobareu algú que us donarà les gràcies i feu una làpida digna de les aflicions embotidores i antinaturals, de que el rei té motius per lamentar-se. Sóc cavaller de sang i de criança, i és pel que sé de vos, que us encomano aquest servei. No, parlem-ne més a fons. Senyor Cardà, per confirmar que sóc alguna cosa més que un cavaller per fora, obriu aquesta bossa i agafeu el cavaller. Si veig el Cordèlia, i estic segur que el veureu, mostreu-li aquest amic, i ell us dirà qui és aquest company. De moment no coneixem. Vés-te, vaig a buscar el rei! El que sento, no teniu res més a dir. Poques paraules, però més important que tot el que hagi dit fins ara, que quan hagi trobat el rei, cosa per la qual vos tirareu per allà jo per aquí, i primer rei li faci un crit a l'altre! Tens fred? Jo també hi tinc. Un pare a la cabanya amb el minyó. Té unes altres ben estranyes en la necessitat. De la cosa més fina, amb poc tresor. Va, porta'm a la cabanya. Pobre ximple, una part del meu cor. Encara es compadeix de tu, poca vergonya. Qui no sigui molt llarg d'enteniment, ara no ho veurà. Aquí no en té mai prou! Ben cert. Va, venim a la cabanya. Una nit com aquesta és capaç de refredar una cortesana. No m'agrada gens aquest tracte desnaturalitzat. Però el vaig demanar permís per competir-lo. Em van privar de fer servir la meva pròpia casa i em van obligar, amb l'amenaça del seu disgust perpetu, que no parlés amb ell, ni supliqués per ell, ni li donés cap mena de suport. Això és d'una crueltat contra natura. Però tu no digues res. Hi ha discòrdia entre els dos. I una cosa pitjor encara. Aquest vespre he rebut una carta, però és perillós parlar-ne i l'he tancada en clau en el meu escriptori privat. Aquesta
aquestes ofenses que ara ha de suportar el rei seran venjades com és degut. Han començat a desembarcar unes tropes i hem de fer costat al rei. El buscaré i m'oferiré a ajudar-lo secretament. Tu, mentrestant, vés a parlar amb el duc i distreu-lo perquè la meva caritat li passi desapercebut. Si demana per mi, estic malalt i me n'he anat al llit. Encara que em costi la vida, perquè en això consistia l'amenaça, el meu senyor, el rei, ha de ser ajudat. S'anuncien coses molt estranyes, Edmund. Vés amb compte. T'ho prego. Aquestes atencions que t'han estat prohibides, vaig a informar-ne al duc ara mateix. I també de la carta. Això sembla mereixer una bona recompensa i em farà guanyar el que el meu pare perdi, és a dir, tot. És aquí, m'entreu, senyor. La tirania de la nostra raça és massa hostil per la natura humana. Deixa'm sol! Per tu és molt greu que aquesta tempestat ens envelleixi fins al moll de l'os. Però quan pateixes una malaltia molt pitjor, els altres mans li esgoten. La tempesta que hi ha dins del meu cap em fa insensible a tot. Menys allò que el consumeix. L'ingratitud filial. Regan, Gonerí, el vostre pare, ben i generós, que ja us ho va donar tot. Però que ens li porta la bogeria. Entreu, senyor, entreu. Jo hi trobo primer. Una brasa i mitja, pobre Tom. No entreu, oncle, hi ha un esperit. Diu que es diu pobre Tom. Qui ets tu, que remugues entremig de la palla? Surt aquí fora! Fugiu! El dimoni em persegueix! Ho has donat tot a dues filles teves. Ja s'ha acabat així. Qui li dona res al pobre Tom? Si el dimoni pervers l'ha arrossegat per foc i flames, per guals i remolins, per pantans i fangars, i li ha posat ganivets del coixí, i sogues a l'ampit de la finestra, i matarrates a la sopa. Fes una caritat al pobre Tom, que el dimoni pervers mortifica! Podria trobar-lo ara mateix aquí. Més enllà. És per les seves filles que està així. No ha salvat res. Ja us ho has donat tot. Però qui ets abans? Un servent orgullós de cor i d'esperit, que s'arrissava els cabells, duia guants de dona al barret i satisfeia la luxúria del cor de la seva mare i feia amb ella l'acte de l'obscuritat. Que proferia tant juraments com paraules pronunciava i els incomplia sota la mirada celestial. Venia imaginant actes lascius i els perpetrava en despertar-se. Jo m'estimava el vi profundament i els daus amb gran passió i posseïa més dones que els sultà dels turcs. Era home de cor fals, d'orella fàcil i de mans propenses a la sal. D'endur com un porc, furtiu com la guineu, d'olafre com un llop, rabiós com els gossos i depredador com els lleons. Qui ets? I què és el que busques? Jo sóc el pobre Tom, aquell que s'alimenta de granotes, de dadores, de ripaus, de llengardaixos i de sargantana. Majestat, no teniu millor companyia? Veniu amb mi, majestat. El meu sentit del deure no em permet obeir completament les dures ordres de les vostres filles. Veniu amb mi. Primer vull parlar amb aquest filòsof. Accediu-hi, senyor. Aneu amb ell per la casa. Insistiu-li novament perquè vingui. Comença a perdre el set. Estranya, les seves dues filles li desitgen la mort. Pobre aquell, ja ho veia venir i van desterrar-lo. Majestat, veniu amb mi. Veniu amb mi. No, jo vull quedar amb el meu filòsof. Accedim, senyor, deixeu que vingui a seu amic. Doncs acompanya'l tu. Anem, anem, majestat, anem. Penso, senyor, en el que poden dir de mi per sacrificar-la.
una certa por. Ara me n'adono que no ha estat el temperament malvat del teu germà el que l'ha fet atemptar contra la seva vida, sinó una sensació de mèrit provocada per la maldat del vostre pare mateix. Quina sort més maligna que m'hagi de penedir de ser just. Aquesta és la carta de què va parlar i que demostra que és un espia al servei de França. Tant de bo aquesta traïció no existís, o no fos jo el defector. Acompanyi'm a veure la duquessa. Si és cert el contingut d'aquest paper, senyor, teniu entre mans un assumpte molt seriós. Cert o fals, a tu t'ha fet compte de costa. Busqueu el vostre pare i que estigui preparat perquè el detinguem. Dipositaré en tu la meva confiança. Tu trobaràs en mi un pare més afectuós. Preneu-ho de bon grat. Fareu que pugui per augmentar el confort. Torno de seguida. Deixem, doncs, que ni s'accioni ni reguen. Així veurem què es cova als voltants del seu cor. Ja que causa la natura que provoqui tal duresa de cor. Senyor, us prenc el meu servei. Sumeu-vos els meus 100 cavallers. Només que no m'agrada l'estil de la vostra indumentària. Potser em direu que és la moda oriental, però... Estireu-vos aquí, senyor, i reposeu-vos sí. L'estona. Sí, no feu soroll. No feu soroll. Ah. Tanqueu bé les cortines. Així. Ja soparem al matí. I jo m'aniré llit al migdia. El teu home d'obra. Si t'entretens ni que sigui mitja hora, correrà greu perill la seva vida, la teva i la de tots aquests que gosin defensar-lo. Veniu amb mi que us portaré a buscar provisions. Va, marxem! Veiem que els que estan per sobre nostre també han de carregar les nostres penes. La misèria se'ns fa molt menys hostil. Res no és pitjor que sofrir en solitud, perquè sofreix el pensament quan deixa enrere tota imatge feliç i lliure d'afliccions. Però el pensament també s'alleuja quan el sofriment té companys i la pena és compartida. Que passador i que lleuger que em sembla el meu dolor, ara que veig que el pes que a mi em doblega també fa inclinar el rei. I més i tot, ell té unes filles. I jo, pare. Oh, vés-te'n, Tom, vés-te'n! Escolta bé els sorolls i treu-te la disfressa quan les veus que et difamen es retractin a favor de la teva integritat. Passi el que passi aquesta nit, que el rei en surti sa i estalvi. Senyor Marín Bòstia, i ensenyeu-li aquesta carta. Les tropes del rei de França han desembarcat. Busqueu el traïdor vostre. Vengeu-lo immediatament. Traieu-li els ulls. Deixeu-ho en mans de la meva còlera. Edmund, acompanyeu la nostra cunyada. Les mesures que hem de prendre per tal de castigar la traïció del vostre pare no convé que les presencieu. Qui ha? On és el rei? El meu senyor del nostre salatut. Una trentena dels seus cavallers que el buscaven amb ànsia. Se l'han trobat a la porta i acompanyats d'uns quants servents del comte. Se n'han anat amb ella d'obra. Doncs presumeixen de tenir uns amics molt ben armats. Porteu els cavalls per la senyora. Adéu, noble senyor. Adéu, germana. Adéu, Edmund. Busqueu el traïdor vostre. Farteu-lo com un lladre i porteu-me d'aquí de seguida! Ara que no pugui condemnar-lo a mort sense un judici breu, no em podrà sotmetre la meva còlera. M'ho podran retreure, però no m'ho podran impedir. Qui hi ha? El traïdor? Quin lleu desagraïda! És ell! Digueu-me'n fora, aquests nassos pensins! Què desitgeu, alteses? Bons amics, sou els meus convidats. No jugueu-vos amb mi, amics meus! Digueu!
pensat estirar-me la barba? Una barba tan blanca i un home tan traïdor. Dona perversa, aquests pèls que m'arrenques de la barba tornaran a brotar per acusar-te. Sóc el vostre anfitrió i amb mans de lladre vosaltres profaneu els meus serveis hospitalaris. Què voleu? Quina carta heu rebut del rei de França darrerament? Parleu sense embuts perquè sabem la veritat. I quina connivència teniu amb els traïdors que han desembarcat el regne? Amb quines mans heu deixat el rei boig? Parleu! He rebut una carta, sí, però no conté res més que conjectures. I l'ha escrit un cor neutral i no una mà enemiga. Voles tu! I fals! On és el rei? A Dover. Per què a Dover? No tenies ordres? Per què a Dover? Primer deixa que contesti. M'he obligat a l'estaca i he de suportar les embestides. Per què a Dover, senyor? No hagués de veure com els teus unglots buidaven els seus pobres ulls cantats, ni com la teva germana, com un porc senglar, clavava els seus ullals ferotges en la carn ungida d'aquest rei. El mar, amb la tempesta que ha caigut damunt del seu cap nu, s'hauria alçat fins a ofegar els estels. El seu pobre cor de vi, encara ajudat al cel a ploure. Si els llops haguessin udolat el teu portal per aquest temps horrible, hauries dit, obre porter! La criatura més cruel, hauria claudicat. Jo veuré les ales de la venjança caure damunt d'aquestes filles! No! Això tu no ho veuràs! Aguanteu-lo fort! Els meus peus han de trepitjar aquests ulls! Oh, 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 oh. Si veieu la venjança, atureu-vos, senyor! Us he servit pensar que era un infant. Però mai no us he fet millor servei del que us faig ara. Demanar-vos que us atureu. Què dius, vos miserable? Si vos toquéssiu barba, arrencaria per menjar aquest insult. Què preteneu? Precis un dels meus criats. Bé, doncs. Guàrdia, subiu al risc de la cora. Dóna'm la daga. Home, se salva. Aniré a buscar clares d'ou i una mica d'allí per aplicar-li a les ferides de la cara. I que el cel l'ajudi. Tanmateix, és millor ser menyspreat i ser-ne conscient que no pas que et menyspreïn i alhora t'afalari. En els pitjors moments, l'ésser més baix i maltractat per la fortuna sempre té una esperança. No viu en el temor. El que fa mal és caure des de dalt de tot. Si has tocat fons, pots remuntar i burlar-te. Però qui s'acosta? El meu pare guiat com un captall. Fora, vés-te'n d'aquí. Si els consols a mi no em fan cap bé, a tu poden fer mal. Però senyor, no faré bona sol, no veieu el camí. No tinc camí! Si per tant no fa cap falta. Entrebancar-ho quan m'hi veia. Sovint les plenes facultats et fan refiar massa i els defectes encara et juguen a favor. Oh, bé, que estimat fill meu. Vés viure prou temps per poder veure't amb les mans. Podria dir que torno a tenir ulls. Mira! Què deu haver passat? Senyor! Senyor, que el cel de guany! Fes, te demanaré aquest home que em digui. Però, senyor... Fes el que jo et demano. Com més ben dit, fes el que vulguis. Però vés-te'n, vés-te'n sobretot. Beneït siguin els teus ulls, si estan sagnant. Tu coneixes el camí a l'obra? Sí, senyor.
hi ha un espadar altíssim i escabrós que pinja sobre el mar encaixonat. Si em portes fins al caire mateix d'aquell abisme, alleujaré els dolors que t'afligeixen amb algun dels meus béns. I un cop allà, ja no em caldrà cap guia. Agafa't el meu braç. El pobre Tom et guiarà. M'estranya molt que el meu reinesfors no hagi sortit a l'edrens. On és el teu home? És a dins, senyora. Però mai una persona no ha canviat tant. Li he parlat a l'exèrcit, que ha desembarcat i ha somrigut. M'he informat que veníeu i per tota resposta m'ha dit. Pitjor per ells. Quan el vaig informar de la traïció de Gloucester i dels lleials serveis del seu fill, va tractar-me de ximple i em va dir que m'havia entès tot al revés. És com si trobés gust en el que hauria d'odiar i li semblés ofensiu tot el que hauria de regalar. Doncs no et moguis d'aquí. És el terror covard de la seva ànima el que el priva d'actuar. Ignora les ofenses per no haver de tornar-se. Aquests desitjos que ens han fet venim cap aquí. Pot ser que realitzin. Pren això i estalvia't les paraules. Si aquest petó gosés parlar, faria arrencar el vol a la teva ànima. Ara veure i guarda-ho a la memòria. Soc teu fins a la mort. Ell és qui mereix els meus favors de dona. I el meu cos l'ha usurpat el meu benet. Ostres, por, senyora! Que ja no sóc digna de que se'm surti a rebre? Oh, Connery! Amb prou feines ets digna de la fos, que vas prevent escampa damunt la teva cara. Em fas por. La natura que menys prea el seu origen, no hi ha límits que puguin contenir-la. La branca que s'arrenca ella mateixa del tronc que la nodreix, és fusta morta destinada a... No continuïs, la paraula és estúpida. Indigna troba indignes fins i tot el seny i la bondat. Per la persona immunda tot és immundícia. Què heu fet, tigresses més que filles? Què és el que heu perpetrat? Un pare, un home vell i virtuós, tan venerable que li llaparia els peus un os encabestrat. Vosaltres, bàrbares degenerades, l'heu fet amb buixi. Si el cel no enviu els esperits visibles perquè anàvem a ensenyar aquestes vils ofenses, res no podrà impedir que els homes es devorin ells amb ells, com monstres de l'abisme. Mira't a tu mateixa, diablesa. La lletxó natural és menys horrible en el diable que en una dona. Estúpid pendós! Ésser desfigurat, tingues vergonya i treu-te aquesta màscara d'arpia. Si em fos permès que aquestes mans obeïssin la sang, els faltaria dents per esqueixar i trencar la teva carn i els teus ossos. No t'hi ser un diable. Protegeix una forma de dona. Rebé! Quina virilitat! Miau! Què hi ha? Senyor, ha mort el duc de Cornwall. M'ha matat un criat quan anava a arrencar-li l'altre ull de Gloucester. Gloucester, Gloucester? Un criat seu, commogut per la llàstima s'ha posat aquell acte i ha encarat l'espasa contra el seu gran senyor, que plena ràbia s'hi ha llançat al damunt i entre tots dos l'ha mort. No sense abans, però, haver rebut el duc una estocada també mortal per ell. Però el pobre Gloucester ha perdut tots dos ulls. Tots dos, senyor. Tots dos. Senyora, aquesta carta vol una resposta ràpida. És de la vostra germana. Això, fins a cert punt em complau. Però és vídua i té el meu Edmund amb ella. A part d'això, la notícia no és tan amarga. Llegiré la carta i la contestaré. I on era el seu fill Edmund quan li arrencaven els ulls? Tenia cap aquí amb la vostra esposa. Aquí no hi és. No, senyor. L'he trobat que se'n tornava. I està al corrent d'aquesta infàmia? Sí, bon senyor. És ell qui el va acusar. I ha abandonat la casa perquè el càstig li pogués ser infligit més lliurement. Oh, Gloucester, vull viure per poder agrair l'efecte que has demostrat pel rei i per poder venjar els teus ulls. Veniu aquí, amic meu. Dieu-me tot el que sabeu. No t'ha menjat tant de sobte el rei de França, ho sabeu? És per alguna cosa que l'ha deixat pendent de resoldre. I què ha deixat al davant de les tropes? El mariscal de França, Monsieur Lefebvre. Ha provocat la mostra d'afecció a la reina a la vostra carta? Sí, senyor. L'ha llegida davant meu. I per la seva galta delicada tremolava una llàgrima de tant en tant. Semblava governar les emocions que amb una actitud extremament rebel. Pretenien regnar per sobre d'ella. Així ha reaccionat. Sí, senyor. Per
renom i indignació. La calma i el dolor es disputaven el paper d'expressar el que sentia. Si heu vist mai ploure i fer sol al mateix temps, les seves llàgrimes i els seus somriures causaven un efecte molt semblant. Però millor encara. Els lleus somriures de plaer que jugaven en el seu llavi encès semblaven ignorar les convidades dels seus ulls que a l'estatge abandonaven com perles que brillessin d'una font de diamants. En fi, que la ficció fos una joia d'un valor altíssim si tothom li atorgués tan gran bellesa. I no ha dit res? A fer, senyor, que un parell de prades i entre sospirs ha dit el nom de pare. I per queixant, com si l'oprimís el cor, ha cridat: oh, germanes, germanes, dones vils, germanes! Ken, pare, enmig del temporal i en plena nit, que ningú cregui en la pietat. Llavors l'aigua sagrada dels seus ulls celestials l'ha ofegat entre els laments i se n'ha anat a conviure ella sola, amb el dolor. Els astres. Són els astres que tenim a sobre els que ens governen el caràcter. Si no fora impossible que d'un mateix enllaç en sortissin uns fills tan diferents. I no hi heu parlat més des d'aleshores? No, senyor. Ha estat abans que el rei tornés a França, això? No, senyor, ha estat després. Doncs bé, senyor. El pobre rei és aquí, a la ciutat. I estones, en moments de lucidesa, recorda per què som aquí. Però no consentirà per res del món a veure la seva filla. I de les forces d'Albany de Cornwall, en sabeu res? Sí, senyor, sé que estan en marxa. Doncs bé, jo us portaré amb el nostre senyor Lier perquè el vetlleu. Una causa important m'imposa de seguir portant-me encara durant un temps. Quan torni a revelar qui sóc, no us sabrà greu d'haver-me conegut. Veniu amb mi, us ho prego. És ell, sí, l'han vist no fa gaire. Boig com el mar tempestuós, cantant a crits, coronat amb fumàries pestilents i males herbes, agrelles i cicuta, ortigues, creixams amargants, zitzània, tots aquells herbots inútils que creixen entre el blat que ens alimenta. Novetat, senyora! Els exèrcits britànics s'aproximen. Ja n'estem advertits i els esperem en ordre de combat. Oh, estimat pare, ets tu qui més m'importa. És per això que el monarca francès s'ha compadit dels meus laments i de les meves llàgrimes. No és la inflada ambició qui mou les nostres armes, sinó l'amor. L'amor sincer i els drets del nostre vell progenitor. Envieu 100 soldats a escorcollar pam a pam tot el camp d'altes espigues i porteu-lo davant dels nostres ulls. Què podrà fer la ciència de l'home per fer-li recobrar el coneixement? Donaré a qui l'ajudi tots els béns que posseixo. Tant de bo el pugui veure i sentir ben aviat. Però ja han sortit les tropes del meu cunyat? Sí, senyora. I els acompanya ell també? Amb poc convenciment, senyora. A més, el militar és la vostra germana. Què deu dir la carta de la meva germana? No ho sé pas, senyora. Segur que s'han anat amb tantes presses per un assumpte greu. Va ser una estupidesa buidar-li els ulls a Gloucester i deixar-lo en vida. Per veure on van es posa tots els cors en contra. Edmund se n'ha anat, jo crec, compadit de la seva desgràcia. A posar fi a una vida tan fosca. I de passar a calibrar les forces enemigues. Senyora, he d'anar a trobar-lo i a donar-li la carta. Les nostres tropes marxaran demà. Queda't aquí, els camins són perillosos. No puc, senyora. Són ordres expresses de la vostra germana. Per què li ha escrit, Edmund? No li pots transmetre de paraula les seves intencions? Probablement hi ha coses que... Serà recompensat. Deixa'm obrir la carta. Senyora, abans... Sé que ella no estima el seu marit. N'estic segura. I l'últim cop que va ser aquí, va dedicar mirades amoroses i eloqüents al noble Edmund. Sé que tu gaudeixes de la seva confiança. Jo, senyor? El meu espòs és mort. Edmund i jo hem parlat. I ell és més adient per obtenir la meva mà que no pas la mà de la teva senyora. La resta dedueix de tu mateix. Si el veus, et prego que li donis això. Quan la teva senyora hagi sentit tot el que t'he dit, t'agrairé que t'esforcis per fer-la entrar en raó. Te'n pots anar. I si per casualitat veus aquell traïdor sense ulls i l'elimini, serà gratificat. Si el trobés jo, senyora, deixaria clar de quina part estic. Adéu. Quan guanyarem el cim de l'espadà? Ja esteu pujant. Fixeu-vos com ens costa. Aquí el trobo molt planer. El pendent és terrible. Pareu l'orella. No sentiu el mar? Doncs
Doncs no, francament. Doncs aleshores és que els altres sentits se us han atrofiat amb el turment dels ulls. És molt possible. Ja som a dalt, senyor. No us mogueu gens. Quina por. I quin vertigen quan els ulls es perden en l'abisme. Et deixaré de mirar. No fos cas que em vinguessin rodaments de cap, se m'entelés la vista i m'estimbés. Porta'm fins on ets tu. Mireu-me la mà. Ara us trobeu a dos pams de l'abisme. No faria un salt per res del món. Deixa'm anar. Pren aquesta bossa, amic. I ara vés-te'n. Vull sentir com t'allunyes. Adéu-siau, senyor. Adéu. I vés en pau. Oh, poderosos déus. Renuncio a aquest món. I davant vostre em desprenc de la càrrega feixuga de les meves angoixes. Si pogués suportar-les més temps i no haver d'enfrontar-me a la vostra implacable voluntat, deixaria cremar fins al final la metxa de la meva natura abominable. Beneïu, Edgar, si és que encara és viu. Edgar! Tanmateix, no sé com la imaginació li pot robar el tresor de la vida, però la mateixa vida es presta al robatori. Si fos on es pensava que era, hores d'ara el pensatge fora cosa del passat. Viu o mort? Podria haver-se mort, sens dubte. Però no. Ja torna en si. Ei, senyor! Senyor, amic! Qui som, senyor? Vés-te'n. Parlem! Vés-te'n. Vés-te'n, deixa'm morir. Cal tenir un cos de teranyina, d'aire o de coixins de ploma per precipitar-se d'una altura semblant i no quedar com un ou esclafat. Però tu respires. Ets de substància sòlida. No sangres, parles, estàs sencer. 10 pals majors l'un sobre l'altre no arriben a sumar l'altura de la qual has caigut en vertical. Dius de miracle. Però torna, torna a enraonar. Però he caigut o no? Del cim horrible d'aquell mur del cari. Mireu a l'aire. L'estrident alosa de tan lluny que és. No es pot sentir ni veure. Però mireu. Mireu a l'aire. Mireu, mireu. Però si no tinc ulls! No pot dir desventura tenir el benefici d'extingir-se amb la mort. L'únic consol que li quedava a l'infortuni. Poder riure's del furor del tirà, frustrant els seus designis orgullosos. Va. Va. Va, adoneu-me la mà. Va, aixequeu-vos. Així. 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 Què? Com us trobeu? Noteu les cames? Us podeu aguantar, eh? Massa i tot. Massa i tot. Però això supera l'estranyesa. Digue'm-me allà, a la cresta d'aquell pallassegat. Qui era aquella cosa que se separava de vos? Un pobre mendicant desgraciat. No em podeu castigar per encunyar monedes. Sóc el rei en persona. La natura està per damunt de l'art en aquest sentit. Aquí tens la teva paga, soldat. Aquest d'allà, quan l'arc i la fletxa com un espant ocells, tensa molt ben tensat. Miau, un ratolí, un ratolí, un ratolí. Calma, molta calma. Aquest tros de formatge tornat ja farà el fet. Aquí tens el meu guant. El posaré a prova amb un gegant. Portem-les a la barca dels marrons. Oh, que bé que has volat, ocell. Has fet diana. La contrasenya. Madús, passa. Aquesta veu la conec. Agoneril, amb barba blanca. M'adonava com gossos i em deia que ja tenia els blancs a la barba abans i tot que n'hi tingués de negres. Contestar sí i no tot el que jo deia. I si no, a la vegada era anar contra la divinitat. Però quan va venir la pluja mullar-me, i el vent a fer-me repicar de dents i el tros no cap estar-se aquí segons la meva voluntat. Llavors vaig a veure algú que hi ha una persona que té... Llavors el vaig ensumar. Però no són homes de paraula, ben aquí. Em deien que tenia totes les virtuts i és mentida. No estic immunitzat contra les febres palúmiques. Aquesta veu la coneix. Que no és el rei? Sí. Un rei de cap a peus. Fixa't bé com tremola el suc quan miro fixament. Deixeu que vés aquesta mà. Ah, deixa que la netegi abans.
Va posar de mortalitat. Em coneixes? Recordo bé els teus ulls, sobretot. Què? Em mires de reull? Ja pots fer acudir d'ocell, que no aconseguiràs que estimi. Llegeix aquest repte. Fixa't bé com està escrit. Ni que les lletres fossin astres, no en veuria cap ni una. Llegeix. Com? Amb el forat dels ulls? Oh, és això que vols dir. Que no tens uns 10 cap ni diners a la bossa? Tu no hi veus de cap ull o contra el llum la teva bossa transparenta? I així tot. Veus com funciona el món? Ho veig amb el sentit del tacte. Però què passa? Que no estàs bé del cap? Un home pot veure com va el món sense ulls? Mira amb les orelles i veuràs com aquell jutge reia aquell vulgar de dergot. Parla l'orella, canvia els paperets i endevina endevinalla qui és el jutge i qui és el lladre. Tu has vist mai el gust d'un pagès bordant un captaire? Sí, senyor. Doncs si vols plorar la meva sort, pren els meus ulls. Jo a tu et conec de sobres. Et dius Gloster. Has de ser pacient. Vam arribar a aquest món plorant. Tu saps que el primer cop que ens sumem l'aire, plorem i gemeguem. És aquí! Agafeu-lo! Senyor, la vostra filla estimadíssima! Em sap presoner ningú m'ho rescata. Sóc el titella natural de la fortuna. Esteu-me bé, si us pagarà un rescat. Portem els cirurgians, tinc el cervell ferit. Tots els concedirà, noble senyor. Moriré amb elegància, que sí. Amb alegria com un nuvi. Va, veniu. Jo sóc un rei. No ho sabíeu, senyors? Sí, majestat. Ah, doncs mentre ja vindria esperança. I si voleu la presa, doncs haurem de córrer. Salut, gentil senyor. Que els déus us guardin, què voleu? Heu sentit res, senyor? De cap guerra imminent? És del domini públic. Qualsevol que hi sentin està al corrent. Però digueu-me, on es troba l'exèrcit enemic? Molt a prop. I s'acosta pas lleuger. S'espera que aparegui alguns de les tropes en qualsevol moment. Gràcies, senyor. Gràcies. Això és tot, senyor. Gràcies. La reina es troba aquí per un motiu especial. Però el seu exèrcit seguirà avançant. Gràcies, senyor. I vos qui sou, bon home? Un indigent. A qui els cops de la fortuna han amansit. Un home a qui les penes han tornat compassiu. Deu-me la mà i us guiaré cap a un refugi. Jordi! La sort, la recompensa és meva! Aquest teu cop sense ulls va ser incarnat per enriquir-me. Feita i desgraciat, empanya't a pesar. L'espasa que ha destruït-te ja està desamainada! La teva mà amistosa no hi guanyi cap esforç. Com t'atreveixes, d'aquell? Pensar un traïdor convicte. Però vinga, aparta't si no vols que t'encomani la seva sort! Feu vi, bon senyor! I deixeu que la pobra gent pugui fer la seva. No us acosteu a aquest vell. Us aviso! Passa, escòria! L'imperial especial, senyor! Un brut! Ets un canalla dirigent, tan complidor amb els vicis de la teva senyora, com la maldat et dicta. Que siguin recordats els nostres vots recíprocs. Tens moltes oportunitats per eliminar-lo. Si no et falta voluntat, et sobraran moments i llocs favorables. Si torna vencedor, no haurem aconseguit res. Llavors jo seré la presonera
i el seu llit la meva presó. Allibera'm, doncs, de la seva odiosa escalfor i ocupa tu el seu lloc en premi als teus esforços. Amb tot l'amor de la teva, preferiria dir esposa, però he de dir servidora, Connery. O dona de desig insaciable, vol veure mort el seu honrat espòs perquè el suplanti el meu germà. Aquí en aquestes hores jo et sepultaré, missatger impiadós, d'uns criminals lascius. I en el moment propici exhibiré aquest paper malvat davant els ulls del duc amenaçat. És bo per ell mateix que jo el pugui informar del teu missatge i de la teva mort. Veniu, amo, veniu. Us allotjaré amb un bon amic. Enrigueu, però tan cert com sóc un home, em fa l'efecte com si aquesta dama fos Cordèlia, la meva filla. Sí, sí, sóc jo, sóc jo. I veses llàgrimes humides. No ploris, t'ho prego. Si et dones un verí, jo me'l veuré. Ja ho sé que no m'estimes. Recordo que les teves germanes em van fer mal. Tu tens motius de greuge. Elles no. No en tinc ni un, creieu-me. Haureu de ser indulgent. Us prego, oblideu i perdoneu. Sóc vell i estúpid. Molt respectuós. Mai no li heu pres el lloc al seu marit en el terreny vagat? He
És impropi de vos pensar una cosa així. Em fa por que no l'hàgiu coneguda en el sentit més íntim que donem a la paraula. No, pel meu honor, senyor. No li consentiria mai això. Estimat, mantingueu les distàncies. No tingueu por. La senyora i el duc, el seu marit. M'estimaria més perdre el combat que no perdre-la ell per culpa d'ell. Distingida germana, sigueu molt benvinguda. El que he pogut saber, senyor, el rei està amb la seva filla i altra gent a qui el rigor del nostre estat ha conduït a la raó. Jo no he pretès mai substituir la falta de raó amb la violència. Si aquesta qüestió em preocupa, és perquè França ens envaeix les terres, no perquè doni suport al rei, el qual, amb altres, té greus i justes raons per combatre'ls. Parleu molt noblement, senyor. Per què tantes disquisicions? Hem de fer pinya contra l'enemic. Ara no és moment d'entrar en qüestions de detall. Molt bé, doncs. Consultarem l'estratègia seguint els militars més veterans. Aquí un instant vindrà la vostra militar. Ens vols acompanyar, germana? No. Seria convenient. Vida, t'ho prego. Ah, ja sé per què m'ho diu. Sí, ja vinc. Si mai la vostra senyoria s'ha prestat a escoltar un indigent, deixeu que us digui unes paraules. Digues, t'escolto. Abans d'entrar en combat, obriu aquesta carta. Si guanyeu, feu que la trompeta visi aquell qui us l'ha portada. Sota aquesta aparença miserable, puc mostrar un paladí que corroborarà allò que diu la carta. Si perdeu el combat, el que us vincula al món s'haurà acabat. Ja no hi haurà cap més intriga. Que la sort us acompanyi. No te'n vagis encara. Espera que llegeixi la carta. No, m'han prohibit. Quan arribi el moment, feu sonar la trompeta i tornaré a aparèixer. Adéu, doncs. Llegiré la carta. Exèrcit enemic ja és a la vista. Feu desplegar la tropa. Aquí teniu un càlcul de la seva força i contingents, elaborat sobre el terreny i a consciència. Però ara, sou vos i heu d'actuar sense demora. Sabrem estar a l'altura. Les dues germanes he ajudat el meu amor. Cada una desconfia de l'altra com aquell qui desconfia de la serp que l'ha picat. Amb quin he de quedar-me? Totes dues? Amb una? Amb cap? No podré posseir cap de les dues si tant l'una com l'altra sobreviuen. Si m'emporto la viuda, això provocarà la fúria de la seva germana Gonevi. I frustraré les meves ambicions si em quedo la que té el marit viu. Val més aprofitar el suport d'Albany per vèncer en el combat i deixar que després, si ella vol treure-se'l de sobre, rumi la manera més expeditiva d'eliminar-me. Per defensar la meva posició necessito poder, no discussions. Avui heu demostrat, senyor, la vostra valentia. I la fortuna us ha donat la mà. Heu fet captius aquells que consideràvem els nostres adversaris en el combat d'avui. Ara us el reclamem perquè siguin tractats com es mereixen i seguint aquells criteris que millor ens garanteixin la seguretat. Senyor, he cregut oportú enviar el vell i miserable rei a la presó, sota custòdia especial. La seva edat i el seu rang més encara tenen un cert encant que pot inclinar el poble al seu favor. I fer girar les llances dels nostres mercenaris contra aquells que els comandem. Pels mateixos motius, he fet tancar la reina juntament amb ell i poden comparèixer davant d'un tribunal, demà mateix, o quan vos designeu. Permeteu-me, senyor, que us digui que en aquesta guerra us considero un súbdit, no un igual. No em deixis precisament amb aquest títol, que jo vull honorar-lo. I bé podríeu haver-me consultat abans de parlar tant. És ell qui ha dirigit el nostre exèrcit, avalat pel meu títol i la meva persona. I uns poders tan directes bé li donen, penso jo, tot el dret per igualar-se a vos. No cal que t'acaloris tant. Els seus mèrits ja l'honoren prou sense necessitat del teu aval. Amb els poders que jo li he conferit, pot igualar-se a qualsevol. I més encara si es casés amb tu. Les burles molt sovint es tornen profecia. Vaja, vaja. Els ulls que van dir això l'havien mirat ben. Si no fos que no em trobo gaire bé, senyora, em sobraria pèl per contestar-te. General, agafa els meus soldats, els presoners, tot allò que és meu. Disposa d'ells i de mi. Les muralles són ben teves. Sàpiga el món sencer que ara i aquí jo t'anomeno.
Bastard! Que sonin els tambors i així es demostri que són teus els meus títols! Espereu i escolteu-me. Edmund, n'he desdetingut per alta traïció. I la condemna també inclou aquesta serp daurada. Pel que fa a les vostres pretensions, noble cunyada, les desautoritzo en consideració a la meva esposa. És ella qui té emparaulat aquest senyor, per la qual cosa jo, el seu marit, impugno les vostres amonestacions. Si desitgeu casar-vos, festegeu-me a mi. La meva esposa ja s'ha compromès. Quina farsa! Edmund, estàs armat. Que soni la trompeta. Si no apareix ningú que doni fe de la teva injecta, nombroses i manifestes traïcions, aquí tens la penyora del meu regne. No. Gravaré en el teu cor abans no tasti de nou cap aliment, que és cert tot el que he proclamat. Em trobo malament. Molt malament. És que si no, ja no podria refiar-me de certes proves. Accepto la penyora. Qui em titlla de traïdor, sigui qui sigui, menteix com un canalla. Que soni la trompeta, contra qui gosi compareixer, contra vos, contra qui sigui, mantindrem fermesa la meva veritat i el meu honor. Refia't de la teva valentia i prou. Tots els teus homes reclutats en nom meu han estat en nom meu llicenciats. El mal s'està emprant de mi. No es troba bé. Que l'acompanyin a la meva tenda. Si hi ha cap home, noble o de graduació, a les files de l'exèrcit, que estigui en condicions de declarar que Edmund, suposat comte de Gloucester, és un traïdor per nombrosos motius, que comparegui després del tercer toc de trompeta. Ell està decidit a defensar-se. Nom, posició i motiu pel qual heu comparegut a la crida. Sapigueu que el meu nom s'ha perdut. L'han rosegat els temps de la traïció i dels cucs. Però sóc tan noble o més que l'adversari em té vingut a batre'm. Qui és aquest adversari? Qui és que parla en nom del comte Edmund de Gloucester? Ell mateix, què has de dir-li? Treu l'espasa! Si les meves paraules ofenen a un cor noble, així el teu braç et podrà fer justícia. La meva arma és aquesta. Observa-la! És la prerrogativa del meu rang, investidura i jurament. Proclamo que malgrat la teva força, joventut, eminència i condició, malgrat la teva espasa victoriosa i el teu títol clamant, el teu valor i la teva rapidesa, ets un traïdor. Deslleial als teus béns, al teu germà i al teu pare, que goses conspirar contra aquest príncep excel·lent i nostre, i que des de la punta dels cabells fins a la pols de sota els peus, tens el cos pinellat per la traïció, com un gripau, que través de la gana, i aquesta espasa, i aquest braç, i tot el braó del meu ànim estaran a punt per demostrar sobre el teu cor, al qual m'adreço, que menteixes. El seny em dictaria preguntar el teu nom. Com que et veus per fora tan noble i tan guerrer, i el teu parlar denota un cert alè de molt llinatge, oblidaré de la prudència i contenció que recomana el codi de cavalleria, perquè aquestes traïcions puguin pesar damunt del teu cap i la mentida diabòlica d'inundi el cor. I si fins ara tot això ja he lliscat per damunt sense penes fregar-lo, aquesta esposa li obrirà un camí a l'instant perquè hi reposi eternament. Parleu, trompetes! Son historia pasada.
llinatge no és menys noble que el teu. I si ho és més, més greu encara és el mal que m'has fet. Em dic Edgar, i sóc fill del teu pare. Els teus són justos, i dels nostres fets llicenciosos en fan instruments per castigar-nos. Aquell lloc obscur i adulta on et van engendrar el meu pare i ha costat els ulls. El que dius és ben cert. Parlava completat el cercle. I aquí em tens. Ja volia dir jo que la teva presència denotava una reial noblesa. El cor se'm trenqui d'aflicció, si mai he sentit odi pel teu pare. Ho sé, Altesa. On t'havies amagat? Com t'has assabentat de les desgràcies del teu pare? Fent-li costat, senyor. Us contaré una història meva, i un cop contada que m'esclati el cor. Per fugir de l'edicte sanguinari que em seguia de prop, vaig decidir vestir-me amb uns parracs de boig i adoptar una aparença que fins i tot els gossos desdallaven. I així vestit, em vaig trobar el meu pare, amb l'esconca sagnat. Privades feia poc de dues pedres precioses. Vaig convertir-me en el seu guia, el vaig acompanyar, vaig mendicar per ell, vaig rescatar-lo de la desesperació. Però sense revelar-li, gran error, la meva identitat fins fa mitja hora escassa quan m'he pogut armar. Amb el desig incert però esperançat de la victòria, li he demanat que em beneís i l'he explicat del principi al final el meu pelegrinatge. Però el seu pobre cor ja massa feble per suportar el combat entre alegria i pena. S'ha esquinçat somrient. En el punt àlgid dels meus plans ha aparegut un home que, veient l'estat en què em trobava, anava de fugir la meva horrible companyia. Llavors, però, veient qui era aquell qui tant sofria, l'ha envoltat el coll amb els seus braços fornits i amb un udol que hauríeu dit que esquinçaria el cel. Després s'ha balançat sobre el meu pare i ha explicat d'ell mateix i de l'Ian el relat més llestimós que mai hagi escoltat l'orella humana. Mentre l'explicava, el dolor s'ha anat fent tan poderós que li ha anat esquinçant les fibres de la vida. I és aleshores que han sentit dos tocs de trompeta. L'he abandonat deixant-lo sota els efectes d'un esvaïment. Però qui era aquell home? Era el comte d'aquest senyor, el desterrat, que sota una disfressa havia estat seguint el seu monarca hostil i li havia prestat serveis impropis fins i tot d'un esclau. Senyor! Senyor! Emo! Està calent! Fumeja! Acaba de sortir del cor! És morta! És morta aquí! La vostra esposa, senyor! La vostra esposa! I la seva germana ha estat enverinada per ella mateixa! Així ho ha fet passat! M'havia compromès amb totes dues i ara ens casem tots tres en un instant. Porteu els cossos! Aquest càstig del cel ens estremeix, però no ens intueix compassió. Edmund, on és el rei? Parla, i on és Cornèlia? La vida se me'n va. Encara sóc a temps de fer una bona acció contràriament a la meva natura. Havia de seguir d'un missatger al castell, de pressa, i decretat la mort de l'Ian Cornèlia. Encara hi sou a temps! Correu! A qui m'haig d'adreçar? A qui té les ordres? Hauré de presentar una senyal per avalar la petició d'indult. Sí que tens tu. L'espasa, dóna-la al capità. Falles per la teva vida! La teva esposa i jo hem donat ordre de fer penjar Cornèlia al calabós mateix era. I de fer creure que la pròpia desesperació va conduir al suïcidi. Els déus la protegeixin. Si el seu abat ha fet en el vidre, sabré que encara viu. Aquesta pluma és bou, és viva. Si això és cert, seria l'ocasió per redimir-me de tots els sofriments. Senyor meu estimat, vés-te'n, t'ho prego. Sobre la plaquena el vostre dit. Canti la festa sobre tots vosaltres, traïdors assassins, jo la podria haver salvada. Si ara se m'ha agradat per sempre més. Cornèlia, no te'n vagis encara. La seva veu sempre ha estat dolça, delicada i suau. Qualitats excel·lents en una dona.
He mort el miserable que et volia penjar. És cert. Si mai la sort serà un llit d'haver estimat i detestat dos homes. Un d'ells el podeu veure aquí. Quina visió més trista. Tu no ets Ken. Sí, majestat, sóc Ken, el vostre servidor, que des del dia que la sort va començar a girar-vos l'esquena i no ha deixat de seguir els vostres passos abatuts. Doncs sí, és benvingut. I la meva infeliç penjada. Ja no hi ha vida. Perquè un gos, un cavall o una rata tenen vida. I tu no tens res. No tornaràs mai més. Mai més, mai més, mai més. Escolteu-me, sisplau. Gràcies, senyor. Mireu-li els llavis. Mireu, mireu, mireu. Meus, governeu aquest rei entre tots dos i sosteniu aquest país invàlid. A mi, senyor, m'espera un llarg viatge. El meu amo em reclama i no m'hi puc negar. Hem de carregar el pes d'aquest temps desolat. Dir el que sentim, no pas allò que ens ve imposat. Els vells ens despertaran, que els que venim després. Ni veurem tantes coses.